Hola, com esteu? Quin vertigen. És el meu primer any al capdavant de Ràdio Associació de Catalunya i arribo en plenes noces de plata. Celebrem els nostres 25 anys dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, que el que sempre han buscat és això, donar visibilitat i potenciar la boníssima ràdio que es fa arreu dels països catalans i en català. No fa pas massa, n'hem tingut multitud d'exemples amb l'apagada. Però sobretot el que hem buscat sempre és donar visibilitat a la boníssima ràdio i a les moltes iniciatives de les emissores de proximitat, que són la primera baula de connexió amb la ciutadania, per la informació, però sobretot per donar veu a totes les iniciatives, a les associacions socials de cada municipi, és a dir, per ser punt de trobada i per fer xarxa, que és del que es tracta, en definitiva. Dijous 15 de maig, al foyer del Liceu farem la gala d'aquests 25 anys i la xarxa ho transmetrà. Moltíssimes gràcies. M'agradaria molt que hi fóssiu, que ens seguíssiu, que ens critiqueu, però sobretot que ens seguíssiu perquè descobrireu projectes i sobretot persones que us faran vibrar. Dedico i espero durant molts anys més dedicar la meva vida a la ràdio. Ens trobem a la xarxa dijous 15 de maig i sobretot gràcies per ser còmplices d'aquest invent que és la ràdio, que ens dona vida però sobretot ens connecta, ens manté en xarxa. Moltíssimes gràcies, ens hi veiem.